Bona vesprada. Benvingudes i benvinguts al públic assistent, companys i companyes de la corporació. Anem a donar inici a aquest ple extraordinari, l'expedient número PLN 2024-4, amb el motiu qüestió de confiança vinculada a l'aprovació del pressupost municipal per a l'exercici 2024. Passem, la part resolutiva és el punt 1, qüestió de confiança vinculada a l'aprovació del pressupost municipal per a l'exercici 2024. L'expedient és el 201-2024. Bé, aquest és un ple extraordinari convocat per a dirimir la qüestió de confiança vinculada al pressupost. Aquesta és una ferramenta democràtica que figura en la Llei Orgànica 1985 del règim electoral general i un supòsit que es presenta per tal d'atendre una situació derivada de la no aprovació del pressupost presentat per l'equip de govern en l'últim plenari del mes de març. Per a que quede un poquet explicat, la moció de confiança, si és endavant, s'aprova el pressupost. Si és rebutjada, s'obre un període de 30 dies en el qual n'hi ha una possibilitat de presentar un candidat alternatiu que pugui eixir en majoria absoluta, un candidat a alcalde o alcaldessa. Si passats els 30 dies no n'hi ha un candidat, també s'aprova automàticament el pressupost. No és un moment senzill per a mi, ja que sotmetre's a aquesta situació no és agradable, però se considera necessària. La meva brúixola moral m'indica que hi ha que avançar en el benestar, desenvolupament i funcionament del nostre poble i avantposar-ho als interessos personals. Com ja vam comentar en el ple anterior, el pressupost és l'instrument més important del poble per a fer front a la despesa corrent, millores de personal, noves inversions i de les associacions. L'increment per al 2024 es situa al voltant d'un 14%, un increment de vora 400.000 euros que no es pot deixar passar. No és la meva intenció, ni tan sols se m'ha passat pel cap, en utilitzar aquesta moció per anar contra ningú. Més bé al contrari, espere que siga el punt de partida cap a un futur d'estabilitat. La vida està plena de reptes i esta considere que és la millor opció per a que es pugui aprovar el pressupost i puguem dur a terme les millores que el nostre poble necessita. Per tant, companyes i companys de corporació, vos demane el vot positiu en aquesta moció. Moltes gràcies. Done pas als portaveus. Jesús. Molt bé, bon dia. Bon dia també al públic present. Com acaba d'explicar el senyor alcalde, una moció de confiança es pot presentar per diversos motius. Per modificar les ordenances municipals, per modificar el reglament orgànic o, com ha apuntat el senyor alcalde, per aprovar els pressupostos. Avui estem així únicament per aquest motiu, com una ferramenta per aprovar els pressupostos. Si l'alcalde no aconsegueix aprovar la qüestió de confiança, com ha explicat, tindrem un mes per decidir si presentem o no presentem un candidat a algun dels dos partits que estem en l'oposició. I si no es presenta cap candidat, els pressupostos s'aprovarien automàticament. Però no cal oblidar que estem així perquè el govern del PSOE està en minoria. No va poder aprovar els pressupostos fa menys d'un mes i han d'utilitzar aquesta ferramenta perquè s'aproven, tot i que s'aprovarien tenint 4 regidors d'11. És a dir, 4 vots a favor i 7 en contra del pressupost. Aquesta és la primera vegada que es presenta una moció de confiança en Alfara. Mai havia passat abans, tot i que hem tingut governs en minoria. I mai havia passat també, i governs en minoria n'hem tingut més. Governs en minoria n'hem tingut més. L'últim fa 8 anys amb Llorenç Rodado com a alcalde. Però governs en pacte també n'hem tingut. D'això n'hem tingut en Alfara. Ho diguérem a l'anterior ple i ho repetim ara. En aquests moments, el millor per Alfara és tindre un govern amb una majoria solvent per poder gestionar els greus problemes als que ens enfrontem. La vivenda, l'aparcament, l'atenció a les persones majors i dependents, la relació amb el CEU, la millora dels serveis públics.
I tot això no es resol aprovant uns pressupostos com es farà d'ací un mes. Tot això es resol amb un govern amb majoria suficient que permeta portar endavant un projecte de poble que il·lusione els veïns i veïnes. Un projecte de poble que una vegada executat ens faça sentir orgullosos de participar de la vida política d'aquest poble. Moltes gràcies. Simplement, per contestar dos puntualitzacions, crec recordar, parlant en Enric, que sí que ha passat alguna volta una moció de confiança, però farà molts anys. I després, és cert que n'hi ha maneres de poder treure un pressupost i una de les maneres també és participar del mateix. Sí que han hagut converses i sí que té que quedar clar que nosaltres, jo personalment m'he adreçat per a parlar, per a intentar fer propostes del pressupost, també com una mostra de mà estesa per a veure què pot passar. En Nices s'ha comentat que directament al ple, tant per part de vostès, del grup Compromís, com per part del Partit Popular. I això sí que és aixina. Una va ser el de 9 de febrer i l'altra el 4 de març, en el que sí n'hi ha una possibilitat de poder parlar, s'entén o se sobreentén que per part de l'altre grup també pot haver una mostra d'interès perquè entenc que tècnicament el pressupost pot encaixar a tots, contemplen mesures importants com en la taula de negociació se van dur del capítol 1 i sí que és important que determinades qüestions se poden dirimir després de l'aprovació d'un pressupost o condicionar l'aprovació del pressupost a certes coses, però és que ni per part d'uns ni per part d'altres van rebre propostes. I sí que per part nostra intentarem reflexar dins d'aquest pressupost coses que s'havien anat treballant en les comissions, com són els plans de mobilitat, que es té que dur a tindre una zona d'aparcament restringit, sobre el PHU, les modificacions puntuals que se poden fer, i n'hi havia 3 o 4 plans que figuren en les propostes que són importants. I a banda tenim l'oportunitat d'incrementar la despesa per a poder fer actuacions que bé o afavoreixen a les associacions o tenen un impacte positiu al poble i que tenim que aprofitar aquestes oportunitats perquè amb 400.000 euros no sabem si en un futur ho tindrem. Això no pot quedar condicionat als arguments que el respecte i per supost esteu en el vostre deure o el dret de fer-ho, però també de tindre altres tipus de vistes en positiu i de caminar, qui sap, que crec que ho he dit en la meva intervenció exactament, que siga el punt de partida cap a un futur d'estabilitat. Els temps són els que són. Si avui s'aprovara la moció, demà, no sé si tècnicament és possible, però una volta aprovats podem enviar-la l'aprovació inicial o esperar un mes i tornar a perdre un mes més. Això és per puntualitzar. No sé si vols rebatre alguna cosa, Jesús. Sí, només una qüestió, i és que el debat respecte de si s'aprovaven o no els pressupostos i les raons per les quals es va fer, el van fer fa 3 setmanes. Perquè avui estem parlant de la moció de confiança, en aquell moment no arribarem a acords, vostè ara ens fa responsables a nosaltres de no haver volgut parlar amb vostès, però és que en aquell moment l'única oferta que hi havia damunt la taula era parlar dels pressupostos i com ja diguérem al ple anterior, nosaltres no volem arribar a un acord únicament de pressupost. Ja li ho diguérem i crec que ho explicarem en deteniment en l'anterior ple, únicament aquesta matisació. Insistís que el pressupost és l'instrument més important que té el poble. Se va manifestar que el del 2023 està molt curt i n'hi ha determinades coses que no s'adapten i que era important i està encaminant en una direcció concreta que per això venim a les comissions i en els plens proposem coses i fem. Però d'acord, Pura. Buenas tardes a todos y a todas. En primer lugar, desde el Grupo Municipal Partido Popular queremos transmitir la tristeza y el descontento ante la situación en la que nos encontramos. La última intervención del Partido Popular del Pleno, en el que, por motivos obvios y bien expuestos, se rechazaron los presupuestos presentados. Nuestro Grupo Municipal resaltó la idoneidad
de la situación para que el equipo de gobierno se pusiera cara al pueblo y empezara a tender puentes con el resto de formaciones políticas y así poder desarrollar políticas que beneficiaran al conjunto del pueblo y no solo al 33% que les votaron. El partido volvió a tender la mano, volvió a apostar por el diálogo y el consenso, volvió a proponer una política alejada de trincheras, una política funcional y que abarcara el pensar y el sentir de todos los alfarenses. Lejos de esto, el Partido Socialista sigue apostando por gobernar sin consenso, sin diálogo, en minoría y, lo más importante, de espaldas al casi 70% de la población de Alfara del Patriarca. Entendemos que la cuestión de confianza relacionada con la aprobación de los presupuestos es un instrumento legal y lícito, como usted, señor alcalde, ha dicho, que existe para desbloquear y agilizar la aprobación de los presupuestos sin la mayoría del Pleno. Pero no entendemos que la usen ustedes para aprobar unos presupuestos que en poco o nada se diferencian de los actualmente prorrogados y que no reflejan ningún proyecto político y de futuro para el pueblo. No acabamos de entender que ustedes se empeñen en seguir gobernando a toda costa en minoría y que no sean capaces de entenderse con la oposición. ¿Qué es lo que les mueve a actuar de esta manera? ¿Son conscientes de que el Pleno se puede modificar? Se pueden modificar las partidas presupuestarias. Un momentito. Perdona. ¿Son conscientes de que el Pleno puede modificar las partidas presupuestarias más necesarias e importantes y que la herramienta de esta cuestión de confianza es innecesaria? ¿Tan soberbios son ustedes que piensan que están por encima del casi 70% de la población? ¿Qué motiva la urgencia para sacar estos presupuestos adelante cuando llegaron meses tarde? ¿Por qué su señoría, el señor alcalde, ha contraído compromisos con el dinero de todos los alfarenses antes de que se aprobasen estos presupuestos? ¿Por qué hay concejalas del equipo de gobierno que van prometiendo dinero por el pueblo? ¿Cuál es la urgencia, señor alcalde? Dicho esto, ante la situación a la que nos ha llevado el Partido Socialista y haciendo alusión a los dos argumentos que planteamos en el pasado pleno para justificar nuestro rechazo a los presupuestos, uno, nuestra desconfianza y clara y profunda en el alcalde y su equipo de gobierno, si cabe, es aún mayor. La percepción de la incapacidad para gobernar y la ausencia de proyecto político ha quedado más que confirmada. Y mientras ustedes buscan la manera de gobernar de manera unilateral y casi dictatorial y solo tienden a sus propios intereses, el pueblo va de mal en peor. Se pierden subvenciones y los trabajadores están cada día más descontentos. Sea cual sea el desenlace de esta cuestión de confianza, el Partido Popular sigue apostando por la unidad del pueblo y sigue tendiendo la mano al resto de formaciones políticas para gestionar el pueblo y mejorar la vida de los vecinos en su totalidad. Obviamente, vamos a votar en contra de esta cuestión de confianza relacionada con la aprobación de los presupuestos. Y para finalizar, queremos rescatar el lema de nuestra campaña electoral del Partido Popular, que ya resume y sintetiza nuestra manera de pensar y actuar. Units per el nostre poble. Moltes gràcies. A veure, per sintetitzar un poc, soc conscient plenament de que som un partit minoritari en la corporació, ¿vale? No me val que nos mueve, que si somos conscientes de que se pueden modificar las partidas presupuestarias, bueno, n'hi ha determinades qüestions que són o una competència de l'alcaldia o altres competències són del plenari. Evidentment, així s'ha pujat una modificació
pressupostària que ha tingut que ser aprovada per el ple, que finalment ho va ser, per determinades modificacions, i és veritat que n'hi ha determinades modificacions que sí que pot ajustar el pressupost. Però en aquest cas n'hi ha coses molt importants i que requereixen de serveis públics en el que per això l'equip que està en el govern se dedica a això, a intentar apropar-se a la gent, veure quines són les necessitats i no a prometre res. Però si ve l'agrupació musical i planteja una sèrie de necessitats que té, si ve un AFA que té unes necessitats o si ve qualsevol club esportiu o tal que necessita una certa, doncs intentem recollir les propostes de la gent, a banda de que nosaltres farem un treball simplement de captació d'algunes de les propostes que s'havien, perquè així s'han aprovat mocions, tant d'uns partits com dels altres, i intentarem arreplegar aquestes mocions, intentarem arreplegar aquestes necessitats i col·locar-les també en el pressupost. Entonces, que soc conscient que és un partit en una corporació que és un govern en minoria, que això ho sé, però no pot faltar a la veritat, perquè si jo a vostè li transmet que me faig les propostes que me tinga que fer i no me fa cap, doncs entenc que vostè no vol participar i que no tindrà ninguna proposta o que ja haurem posat les seues propostes en el pressupost i que tinga que justificar davant dels seus de que en aquest moment és que ja, o ja està o és que no hem sabut fer-ho o és que no parlen amb nosaltres. El que no pot vindre vostè avui així és a dir i a posar de manifest certes coses que no són així, perquè s'ha intentat parlar amb vostès moltes voltes i no han volgut. ¿Vale? Y entonces, en ese argument, també pot presentar-se, si la moció no és endavant, pot haver un candidat alternatiu que pot ser un alcalde o una alcaldessa. Vull dir, si vostè no confia en el seu alcalde i avui no és la moció, se pot postular com a alcaldessa i intentar rebre la majoria absoluta de la corporació, si és el seu desig i tan mal ho està fent aquesta alcaldia o aquest equip de govern. Señor alcalde, quiero que quede bien claro que no confiamos en el equipo de gobierno actual. Entonces, quiere decir que los presupuestos que ustedes han presentado no son lo suficientemente claros para que nosotros los podamos aprobar. Y esto quedó claro ya en el pleno anterior. Y es más, le voy a decir, es que en el tema de los presupuestos, como usted bien ha dicho, y el Partido Popular votó en contra sobre esa partida que movió, pues creemos que esas partidas se van a mover mucho más. Y, por otro lado, haciendo alusión a lo que usted me ha dicho, creo que usted por la calle no suele hablar con la gente, porque a nosotros sí que nos llegan muchos problemas que no están solucionados. Nos llegan WhatsApp, nos llegan yendo a la panadería, nos llega a muchos sitios donde la gente no está contenta, se le está cerrando muchas puertas. Y esto quiere decir que Alfara no está contenta con cómo se está viviendo, cómo se están las situaciones del día a día no se están enfocando bien. Y yo con esto pues no voy a estar de acuerdo con los presupuestos, ni yo ni mi partido vamos a estar de acuerdo con esos presupuestos, ni con la forma de actuar que tienen ustedes, que van muy a lo suyo. Vale. Pues gràcies. No tinc cap comentari que fer respecte a això. Pues anem a passar ara a la votació. La votació és nominal perquè és una moció de confiança, així que començaré a cridar a un per un per el cognom. Alandés Épila, Laura. Baeza Delgado, Marcos. Beltrán Andrés, Inmaculada. Berga Navarro, Julio. A favor. Caballero Berrio, Adela. Guanter Marí, Jesús. En contra. Guanter Marí, Joan. En contra. Marco García, María. En contra. Martínez Romero, Chaume. A favor. Rodado Mora, Sonia. A favor. Sánchez Pérez, Purificación. En contra. La moció de confiança queda desestimada per 7 vots en contra i 4 a favor.
Bé, doncs, com he començat abans en el que és el procediment de la moció, doncs, s'obre un període de 30 dies en el que qualsevol membre de la corporació se pot presentar com a candidat i si la cambra, si la corporació, si obté la majoria absoluta de la corporació, pues se farà una sessió d'investidura en la nova alcaldia resultant. Simplement, i per finiquitar, hem fet ús d'una atribució que podíem per intentar guanyar temps i lamente profundament que anem a perdre un mes més sobre certa possibilitat, però bueno, continuem avant, seguim i moltes gràcies per l'assistència de tots.